Bon dia, germans. La parròquia, ens diu el Papa Francesc, és presència eclesial en el territori, àmbit de l'escolta de la paraula, del creixement de la vida cristiana, del diàleg, de l'anunci de la caritat generosa, de l'adoració i la celebració. És comunitat de comunitats. Per això, avui demanarem a Déu per cada integrant els grups parroquials, catequesis, càritas, cor parroquial, servei de portes obertes i de neteja, consell d'economia, voluntaris. Que Déu els doni fortalesa per seguir sent testimoni de Jesucrist en el món d'avui. La missa, com tots els dies, serà a les 19 hores al convent. Pau i bé.